De quina malaltia estem parlant? Doncs mira, no ho havia dit fins ara, però era un càncer de tim, que és una glàndula que està una mica entre pulmons i el cor, i tot això, diguem, ho vaig saber arran d'uns problemes de visió. Vull dir que jo crec que això també va bé a vegades explicar-ho, perquè hi ha moltíssima gent que passa situacions similars i quan estàs en un temps a l'hospital te n'adones. I en aquest cas va ser... Jo tenia uns problemes de visió que van venir sobretot arran de Nadal. Recordo molt bé el dia 25 de desembre a l'ofrena de Macià, que jo sentia com que volia mirar a un lloc i hi havia un ull, diguem, que no acabava d'enfocar cap a on jo volia. A partir d'aquí sí que vaig tenir un Nadal complicat, no acabava de veure-m'hi bé, o molta sensibilitat a la llum, i el que em vaig espantar quan un dia jo em mirava les mans de prop i no les enfocava. Però això, d'una setmana que jo acostumo a portar molts dossiers per llegir a casa i per tant això era la normalitat, i d'un dia per l'altre et costa veure un full que cada dia en llegeixes moltíssims. Però és veritat que vaja, no sé si connectar un problema de visió amb el càncer se li va passar pel cap en algun moment. No, és veritat que, clar, a mesura que passaven els dies de Nadal, jo pensava, aquí passa alguna cosa més, no pot ser un tema d'anar a l'òptica, perquè si no probablement ja hi hagués anat, però vaig deixar passar una mica perquè, clar, tot pot ser estrès, no? També la nostra vida sí que a vegades notaves alguna opressió al pit, coses que, són nervis, és el ritme que porteu, això ja ho estem acostumats tots a sentir, no? I en el moment després de Nadal, que vaig anar d'urgències, em van fer proves oftalmològiques, també neurològiques, i allà es va veure que era una malaltia que es diu miastènia gravis, que és una malaltia neuromuscular, que el que fa és que genera una certa fatiga muscular, en aquest cas de l'ull, i no acabes de connectar, diguem, el nervi amb el múscul. I això, que en principi quedaria aquí, va vinculat o pot anar vinculat en molts casos a aquest càncer del tim.